Ara sóc una fulla, una entre tantes, entre moltes, entre totes. Mirada de prop i en detall, descobreixo una identitat pròpia que em configura i que em fa ser. Sóc fantàstica, fascinant, preciosa, única, necessària. I és que les fulles, com els fruits, parlem i donem testimoni del nostre arbre. La meva fragilitat enganya i pot fer pensar que tinc poc poder. Però no estic sola. Sóc branca. Sóc arbre. Sóc bosc. Sóc vida. Et convidem a fer-te fulla. I amb la força de l'esperit, a escampar-te per tot arreu. A portar la pau a tots els racons de la teva vida, a tota la teva gent. Com les petites fulles dels arbres que troben sentit anant amunt i enfora, transcendint i esforçant-se per renovar l'ambient, et convidem a comprometre't, a transformar el món plegats a través dels nostres petits gestos i accions de pau. Estàs disponible?